Les societats de capitals. Aquest sí que és un tema nou del 2010, de finals del 2010, on van treure totes les lleis, tant la llei que regulava la societat anònima com la llei que regulava la societat de responsabilitat limitada com la nova empresa, i les van unir en un sol codi que es diu així, llei de societats de capital. Per tant, és la primera vegada que en aquest estat es parla de societats mercantils com a societats de capitals i defineix les tres, la societat anònima, la societat limitada i la societat comanditària per accions, que ja no heu sentit a parlar en el capítol anterior. De fet, no hi havia gaires reformes de fons, sinó sobretot més de forma. I aquesta llei de societats de capitals del 2010, com dic, ha vingut reformada recentment per una nova disposició que ha entrat en vigor el mes de novembre, octubre, de fet, finals d'octubre de l'any 2011. En conseqüència, la llei del 2010 ja ha estat reformada el 2011 i el que caurà. Tot per què? Tot per intentar abaratir, accelerar les despeses que constitueix el fer una societat, sobretot això. I després també intentar que no hi hagi tantes diferències, sobretot amb el que serveix per agilitzar entre la societat anònima i la societat limitada. Per tant, començant per la societat de responsabilitat limitada, el que ha fet la llei, evidentment, ha sigut unificar criteris i traduir les antigues 500.000 pessetes ara sí pels 3.000 euros i treure les comes i tot això, però ha deixat en essència l'anterior. És a dir, és una societat que es constitueix el notari i que una vegada constituït el notari s'ha de registrar el mercantil, el registre mercantil, perquè tingui plens efectes. Però la personalitat jurídica neix en el moment en què la constituïu el notari, un document notarial. La societat de responsabilitat limitada, com ja he dit, té un capital de 3.000 euros, per tant, tots podeu imaginar que la confiança no es té pas pel capital que té, sinó que encara també tenen molt de força les persones que la formen. És a dir, encara queden restes de les antigues societats personalistes. A la societat de responsabilitat limitada, el capital està dividit en participacions socials i les participacions socials que no són accions es representen per les mateixes escritures, pels títols, pels documents públics amb els que adquiriu, compreu o veneu aquestes participacions socials. I precisament per encara enfortir més aquest caràcter personalista, la manera de transmetre aquestes participacions socials està limitada. Limitada com? En els propis estatuts de la societat o si no en la llei. I fonamentalment, per resumir, el que vol la llei és que la societat controli qui seran els seus futurs partíceps, socis o partíceps. I com ho fa? Doncs dient que si vols vendre o si vols comprar, has de dir a la societat que tens un comprador i un preu i oferir que la societat tingui un termini, un 2 mesos, d'adquisició preferent d'aquestes participacions. De manera que no entri ningú estranger que a la societat no li interessi o que almenys la societat pugui controlar qui entra. En quant a drets i obligacions, ha quedat tot igual, és a dir, el dret a la informació és limitat el que va a la Junta, però amb un 5% de capital tens dret a fer aquest anàlisi, a comparèixer i analitzar tot el que va a la Junta, que són les comptes anuals, que és la gestió de l'administració, etc. Però només allò que l'administrador decideix informar. No pots obrir calaixos i demanar tota la documentació al 100%. En quant als altres drets que tens en la societat, evidentment és el dret a participar. En la limitada, una participació és un vot. Per tant, no es pot evitar que el soci vagi a la Junta i participi, tot i que pot delegar o representar. I els drets que té, evidentment, com a altre soci, és el que li reparteixin els beneficis. I aquí és una de les reformes importants, que és que la llei nova ha previst, la llei de societats de capitals ha previst que el soci minoritari, qui vegi que durant 5 anys des de la Constitució de la societat no li reparteixen beneficis, pot demanar la separació de la societat. És a dir, pagueu-me allò que a valor de mercat he posat en la societat. I aquesta és una novetat important perquè molts administradors d'alguna manera feien enginyeria jurídica per no repartir beneficis i esgotar en aquell que havia fet una inversió no limitada. Això ara la llei ha previst com a novetat important aquesta porta de sortida.